Hola, gallegistes! Avui no només he rebut un, sinó 2 paquets plens de novetats que no puc esperar a compartir amb tots vosaltres. Així que avui us porto un unboxing molt especial amb una pila de novetats per començar amb molta energia aquest curs. De 20 edicions he rebut aquestes 2 novetats. La primera és la novel·la Una casa lluny del mar, on Marina Martori teixeix una història familiar, segons la sinopsis, meravellosa i tendra, i que és alhora un retrat històric d'un temps inoblidable. I també la segona part de La presonera, de Marcel Proust, la continuació del cèlebre A la recerca del temps perdut. En ella trobareu moltes més històries sobre la gelosia, l'amor i la possessió. La primera de les novetats de l'editorial Casals és Un ramat perillós de David Nelo, un homenatge als professors per vocació i on ens parla sobre els alumnes inadaptats i l'assetjament escolar. Els cartells de l'espai és el nou títol de la col·lecció Agus i els monstres de Jaume Copons i Liliana Fortuny, on a més podrem veure els 3 monstres guanyadors del concurs Dibuixa el teu monstre. Per cert, estan de celebració, compleixen 5 anys d'aventures monstruoses, així que des d'aquí, moltes felicitats. Quan TV3 va fer un reportatge sobre llibres juvenils durant la Setmana del Llibre en Català, em va cridar l'atenció La veu de les ombres, de Frances Hardinge. La veritat és que la portada és preciosa i tinc moltes ganes de conèixer quins secrets amaga la Makepeace, una noia que té la capacitat de parlar amb aquells que ja no hi són. Per últim, però no menys important, també he rebut alguns títols de la col·lecció Cavall Clàssic, contes de tota la vida, però reinventats amb les il·lustracions de Flàvia Zorrilla, Jana Glat, Òscar Julve i Laura Brell. A més, també vull reivindicar els preus de segells com Bambú i Combel, doncs fan molt accessibles els llibres per a nens i joves. I fins aquí l'unboxing d'avui, Déu-n'hi-do! Espero que alguna novetat us hagi cridat l'atenció i si és així, doneu-li a m'agrada i subscriviu-vos al canal. Fins a la propera, gallegistes! Adéu!